Us hem parlat moltes vegades del teixit Polartec Alpha, un teixit acolxat sintètic que crea milers de bossetes d'aire que s'escalfen amb la temperatura del cos, i això fa que tinguem una temperatura de confort amb el cos. I també és un teixit que és altament transpirable, amb la qual cosa doncs, transfereix molt la humitat des de dins cap a fora, i en aquest cas ens manté les mans seques. Les mans perquè per primera vegada Polartec aplica el Polartec Alpha dins dels guants Rush, en aquest cas uns guants de freeride, que també evidentment podem utilitzar per pista, i que és l'acolxat d'aquestes manoples, que són fantàstiques, no? Doncs per anar per pista i mantenir-nos abrigats. També tenen guants normals, en aquest cas combinant el teixit acolxat sintètic Polartec Alpha amb cuir. Guants de freeride, guants de pista, de res, amb Polartec Alpha.